Benvingut de nou, Joan. Des de que vam gravar l'últim vídeo han passat 2 setmanes i en aquestes 2 setmanes han ocorregut moltes coses, hi ha hagut notícies. Primer de tot, el primer que repassarem per ordre cronològic, des del Parlament es va votar per dur a terme aquesta llei de la declaració d'independència i es va declarar unilateralment la independència amb aquesta votació secreta. Què opines de tot el que va succeir en aquell moment? En primer lloc no ens ha de sorprendre. No ens ha de sorprendre perquè el govern sempre ho ha dit i ho portava com fins i tot el programa electoral el fet de que quan unes eleccions que siguessin vinculants sobre el referèndum donés un clar resultat a favor de la independència, es proclamaria dies més tard la República Catalana. Això va succeir en el Parlament de Catalunya. Evidentment que els mateixos polítics no els hi ha acabat d'agradar o no haguessin preferit fer-ho de la manera que ho van fer, sempre amb el diàleg, i si hi hagués hagut una negociació i un acord tot hagués estat més planer, però en aquest cas es va tirar del dret i es va decidir fer aquest gest, no només simbòlic, sinó també gest legítim que també es va demanar a través d'unes urnes, no? Unes urnes, per alguns un referèndum il·legal, per nosaltres un fet i un esdeveniment per poder donar la veu al poble. Des del govern espanyol la resposta va ser l'aplicació de l'article 155, es va cessar el govern de la Generalitat de Catalunya i a més es van anunciar unes eleccions per al proper 21 de desembre. Sí, de fet són les eines i les armes que el govern espanyol en tot moment ha amenaçat. Un article que tenen tantes ganes i tenien tantes ganes d'aplicar-lo, de carregar-se tota l'autonomia de Catalunya i carregar-se totes les institucions catalanes, tenien tantes ganes que ni al moment aquell en què Puigdemont va anunciar la compareixença, que tot pronosticava que hi hauria una convocatòria d'eleccions per part del president Puigdemont, ells mateixos ja van sortir en 10 minuts, no només l'Albiol, diversos diputats, dient que tot i la convocatòria d'eleccions, el 155, l'article, es tiraria endavant. Per tant, crec que és una arma que tenien contra l'independentisme, una arma que tenien contra el referèndum i una arma contra el poble català. A mi em preocupa, i molt, l'odi que des de la resta de l'estat espanyol, des d'algunes institucions, des d'alguns grups, han volgut col·locar i estan venent aquesta publicitat seva dins de l'odi que fa que els catalans i les catalanes, en bona part, és que no vulguem tornar a ser espanyols, perquè la veritat que són unes mesures de censura, una censura de gairebé cop de dictadura i que ens s'acaben traient, perquè ens acaben traient tota l'autonomia i molts drets polítics, socials i econòmics que tenia la Generalitat. Durant aquesta setmana, la jutge Carmen Lamela ha ordenat la detenció de diferents consellers de la Generalitat i també ara mateix, quan estem gravant això, es suposa que d'aquí unes hores el president Carles Puigdemont pot també estar arrestat, ara mateix que no es troba a Bèlgica. Crec que ja podem parlar amb veu alta de presos polítics, no? Per molt que els socialistes, PSOE, Ciutadans i el mateix Partit Popular no vulguin fer-ho, perquè no ho volen fer-ho, són presos polítics catalans. En el segle XXI, estem al 2017 i és una autèntica aberració el que està succeint, no? Avisats, no avisats. És que al final, tot plegat, era per posar unes urnes i per donar veu al poble. Una veu del poble que a alguns no els interessa gens, zero, que això succeeixi. No només això, sinó que volen liquidar el que és el govern legítim escollit de manera legal, per unes eleccions del 2015. Unes eleccions que tothom sabia perfectament els programes electorals que es presentaven, que tothom sabia perfectament què és el que anava a votar, i tothom sabia perfectament
com podia acabar tot plegat. En definitiva, unes armes que ells tenien ja a punt, molt a punt. S'havia parlat molt de que podrien acabar presos polítics a les presons, que podria haver-hi l'empresonament del govern de la Generalitat, i de fet no t'ho acabes de creure. No t'ho acabes de creure fins que veus les furgones de la Guàrdia Civil entrant a la presó i tens a l'altra part del govern de la Generalitat a Brussel·les, la tens a Bèlgica amb una estratègia política, social, judicial que no té massa bona pinta, no té un pronòstic final positiu i tot té a apuntar que els interessos i els moviments tots van lligats cap a Carles Puigdemont i la resta de consellers acabin de la mateixa manera que Junqueras, Mundó, Romeva i la resta d'empresonats i empresonades que actualment a dia d'avui, juntament amb els Jordis, que no en parlem dels Jordis, però els Jordis encara segueixen empresonats, fa que ara mateix tinguem tot el govern de la Generalitat perseguit, tancat i eliminat per